Vinga, nosaltres votarem a favor les tres propostes de mocions. Amb la primera, sobre les persones afectades per les clàusules sòl. Bé, totes les institucions, començant per la més propera a la gent, l'Ajuntament, tenen l'obligació i responsabilitat de vetllar pels drets de les seves veïnes. Davant del constant abús i assetjament de la banca a famílies i treballadores del país, cal donar un pas endavant i no només reclamar solucions urgents per compensar els abusos bancaris que fins i tot tribunals europeus han evidenciat. També cal prevenir abusos futurs. El context actual beneficia els bancs i el gran capital per sobre de les persones. Tampoc podem oblidar els més de 60.000 milions d'euros que ens va costar a totes el rescat d'àmbit estatal a la banca. Fa molts anys que l'Estat, la Generalitat i els ajuntaments haurien d'haver posat en marxa un pla de rescat per a les persones. Ara és el moment d'exigir a la banca les seves responsabilitats. La llei és dèbil i no pas innocent en la protecció de les garanties de la gent. La llei està escrita per garantir l'status quo. El peix gran sempre es menja el petit, però ja n'hi ha prou. Necessitem un nou marc i unes noves regles de joc. Cal recuperar les institucions per a la gent i per això les administracions públiques com a representació de les veïnes són imprescindibles en aquesta tasca. Les veïnes es troben indefenses front als grans recursos dels grans bancs. Algun dia la història posarà cadascú al seu lloc i la banca haurà de rendir comptes pels centenars de morts prematures i suïcidis també que els seus abusos han provocat durant tots aquests anys. I també les institucions, començant per aquest Ajuntament, seran qüestionades perquè no van fer res davant de la impunitat i abusos dels bancs. No van oferir solucions que canviessin les dinàmiques i protegissin la vida de les persones més vulnerables. En aquest sistema capitalista que expulsa, margina i fins i tot mata en funció de la capacitat econòmica. Valorem especialment els acords que proposen mesures concretes a la ciutat, com són el 8è, oferir serveis gratuïts de primera acollida, informació i assessorament per a les persones afectades. El 9è, fer des de l'Ajuntament la proposta del Col·legi d'Advocats a Barcelona de signar un acord de col·laboració per la defensa d'afectades. I el 10è, convocar a través de l'OMIC, de l'Oficina Municipal d'Informació a Consumidors, a les persones directores de bancs i caixes per instar-les a realitzar accions d'informació i atenció correcta a les persones afectades per exercir el dret de devolució que marca la sentència del Tribunal del TJUE.